felicitat i plenitud per aquesta diada de Sant Jordi. Ha passat un any i ho tornem a fer. Som gairebé els mateixos de quan vam començar fa 8 anys i els nous els hi dono la benvinguda desitjant que junts continuem compartint l'emoció que ens fa viure la poesia. Qui busca bellesa i poesia la sap trobar a tot arreu. A la presentació de l'any passat deia que malgrat l'adversitat havíem aconseguit fer de les dificultats noves oportunitats. Aquest any ho puc tornar a dir, perquè aprofitant el confinament hem trobat nous camins i aquí estem, tornant a recitar junts i fent coses noves que la ment agraeix. La poesia té ales i aquesta vegada ho hem demostrat, perquè avui volarem a la casa de cada un de vosaltres, que som Alpe Conceptes, Llucià Aïnsa, Magda Altavella, Modesto Caballero, Josep Ferro, Lluís Miquel Garcia, Eduard Herman, David Jou, Dolors Juan, Eugènia Clever, Xavier Miret, Blanca de Nicolàs, Marc Montroig, Vinyet Panyella, Àngels Parés, jo mateixa, Rosa Maria Puig, Anna Maria Rodà, Isidre Roset, Francesc Ruscalleda, Laura Sánchez, Xavier Salmerón i Paquita Sol. Doncs que la festa comenci. Hola, feliç Sant Jordi a tothom. En aquesta nova edició del Sitges en Vers, la 8a edició, encara que sigui edició confinada. Gràcies per comptar amb mi un cop més. Jo he escollit un text d'Albert Camus, un escriptor franco-algerià. Va guanyar el Premi Nobel de Literatura el 1957 i si bé en aquests dies seria interessant parlar-ne per l'obra que va escriure La Pesta, que és bastant adient pel que ens està passant aquests dies, he optat per un altre text que condensa una mica el seu pensament de l'absurd. És un text que he traduït del llibre El mite de Sísif, que va escriure el 1942, i aquest llibre s'emmarcava en una sèrie que es podria anomenar Cicle de l'absurd, juntament amb Caligula i Malentendu, dues obres de teatre, L'étranger, una novel·la, i aquest llibre, El mite de Sísif, del 42. Llavors, el posicionament d'Albert Camus és una mica una crítica sobre l'afany que sempre han tingut l'home per atribuir un sentit racional i claredat al món, quan el món no és intel·ligible, no sap de déus, ni de veritats, ni de valors eterns. Segons ell, no és que el món sigui absurd, ni el pensament humà ho siguin, sinó que l'absurditat neix de voler atribuir justament el sentit al món. Llavors aquest text, anem a llegir-lo. No és un poema aquest any, és simplement un extracte d'aquest llibre, d'aquest assaig. Albert Camus diu això: al fons de tota la bellesa hi ha quelcom d'inhumà, i aquests turons, la suavitat del cel, aquests dibuixos d'arbres, vet aquí que en un instant perden el sentit il·lusori amb què els vestíem, en endavant més allunyats que un paradís perdut. L'hostilitat primitiva del món, a través dels mil·lennis, remunta cap a nosaltres. En un segon ja no el sabem comprendre. De segles ençà no n'hem discernit d'ell que les figures i dibuixos assignats prèviament. En endavant ens manquen les forces per utilitzar aquest artifici. El món se'ns escapa a mesura que es torna a convertir en ell mateix. Aquests decorats emmascarats per l'hàbit tornen a esdevenir el que són, s'allunyen de nosaltres. De la mateixa manera que hi ha dies en què, sota el rostre familiar d'una dona, trobem com una desconeguda aquella que hi vàrem estimar fa mesos o anys. Potser fins i tot desitjarem el que ens torna de sobte tan sols. Però el món encara no ha arribat, el moment encara no ha arribat. Només una cosa,
Aquesta pesantor i aquesta estranyesa del món és l'absurd. Moltes gràcies i feliç Sant Jordi confinats. Els meus últims poemes inèdits. Els dies. Com pètals de flors pensides cauen els dies. Deixen un perfum estrany de veritats i mentides i un regust salat i dolç enganxat a les genyives. Sol ixent a sol ponent, un joc efímer. Dilluns. Al matí, les menudes fulles belluguen a l'impuls fresquet del mes d'abril, en l'arbre amic, fidel company de vida, i el carrer buit. Dimarts. El silenci groc de mitja tarda senyoreja l'espai on un gat dorm. Els ulls de la calor miren fit. Ens cal tenir a les mans un llibre i l'ànsia folla de llegir. Dimecres. Dimecres és un dia cansat al bell mig de la setmana. No té relleu destacat entre dimarts i dijous. Una trista companyia d'un dia amb núvols i sol. Dijous. Passen dies, gotes d'aigua van caient sobre l'ànima, omplint el vas de l'esperança. Ens cal deixar que facin camí, sols en el vidre, no sobre la cara. Divendres. S'ha d'agrair la dolça companyia dels que a prop nostre compartim el pa en els moments que ens han tocat de viure. Tenim a mà caliu d'amor ara que el temps de tot ens priva. Dissabte. Dissabte viscut rere finestra i al camp floreixen menudes flors vorejant camins, pintant les terres de mil colors, grogues, vermelles, i els ceps omplint-se de fulles verdes i la promesa de gotims fent-se. Diumenge. Com la pluja menuda que nodreix la terra assedegada i fa créixer llavors mig amagades per esdevenir flors de mil colors, així, en els nostres cors, les paraules donant-nos conhort. Què seria de nosaltres sense això? Dolors Juan Ill. Poemes propis. Hi haurà un demà. Malgrat tot i contra tot, hi haurà un demà. Quin goig de certesa, aquesta certesa de goig. I quina força dona per lluitar quan el present sembla boig i el futur es veu incert, tempestuós, llunyà. Vivim tan sovint a frec d'apocalipsi, per cada mort que acaba un món, i no ho sabem, o ho sabem massa i ens confon mirar com a final el que és eclipsi. Hi haurà un demà, no sabem quan, no sabem quin. Hi haurà un demà en sortir del laberint, un demà que ara estem fent de preguntes i d'espera, desitjant, debatent, resistint, sense brúixola ni mapa, per afany i per instint, de salut, de llibertat, de futur, de primavera. Vaig viure perquè tenia un cor arrelat a la pedra. S'hi va tornar amb els embats del temps, travessat per les passions que el van abassegar, sempre invisibles als ulls dels altres, perquè no era el poder dels homes, sinó el de la ment i el del cor, tornats coneixement i amor en un alenar únic, indivisible com la sang que se'n nodria. Visc amb el cor arrelat a la pedra, a l'ombra de la vall, a la vora dels arbres, a prop dels acants, esperant, qui sap què, si un batec d'ales algun capvespre encès o el despertar en un jaç de violetes. D'aquest poema, que pertany al recull Sang Presa, publicat el 2011, us desitjo un Sant Jordi ben feliç i ben confinat. Enguany us llegiré una poesia que va escriure mon pare, Magí Miret i Botí, que era un home que va saber transmetre als fills estimació per les arts i les lletres. Es titula Sobre els núvols brilla el sol i és molt adient pels dies que estem vivint. Diu així:
Si el dia d'avui veus fosc, ennuvolat, paurós, i el cor es vesteix de dol, no t'enganyis. Pensa que sobre els núvols brilla el sol. No hi fa res que tu no el vegis, que el sol no s'ha apagat pas. Els teus sentits prou no el copsen, més el sol segueix brillant. Si l'esperança és perduda, si estàs malalt, deprimit, si tant t'oprimeix el pit que la mort sia ben rebuda, pensa que això que sents ara no sempre perdurarà, que un altre temps ja vindrà, que la nit tornarà clara. Pensa i recobra el consol, sobre els núvols brilla el sol. Si et trobes abandonat i la depressió t'aferra i et fa amarga aquesta terra i et diu que tot s'ha acabat, mira que t'està enganyant, que l'humor i l'alegria la recobraràs un dia. També el sol segueix brillant. Si el teu amor has perdut, si el futur t'omple de por, si lamentes ser nascut, si has perdut tota il·lusió, anima't, home, i el cor aixeca en l'aire amb coratge, que després d'un mal viatge s'arriba a un port venturós. Si el dia ha estat inclement i la llarga nit tan plena de malsons de tota mena que et fa llevar amb cansament, tu sigues sempre valent i treballa amb energia, que altra nit i un altre dia ho veuran ben diferent. Si veus que dies passant vas perdent les energies, no t'entestis en què els dies han de ser com els d'abans. Substitueix amb valentia els antics per nous anhels. Sobre la fosca que albires hi ha uns cels blaus que pots fer teus. Si sense saber per què no veus sentit a la vida, si creus que tot és mentida i no esperes ja cap bé, riu-te d'aquest pensament, que som imatge de Déu i que després de la creu viurem en un cel etern. Deixa, doncs, tot desconsol, perquè encara que no el vegis, sobre els núvols brilla el sol. Jo he escollit 2 poemes, un que parla d'estimar, molt adequat per la diada, i l'altre és meu. El primer, que és de Miquel Martí i Pol, es titula Molt estimat. Molt estimat i molt estimo encara. Ho dic content i fins i tot sorprès, de tant d'amor que tot ho clarifica. Molt estimat i estimaré molt més, sense cap llei de mirament ni traves que escatimin el fondo plaer, que molta gent dirà incomprensible. Ho dic content, molt estimat i molt he d'estimar. Vull que tothom ho sàpiga, des de l'altura clara d'aquest cos que em fa de tornaveu o de resposta, quan el desig reclama plenituds. Des de la intensitat d'una mirada o bé des de l'escuma d'un sol bes. Proclamo el meu amor, el legitimo. L'altre no té títol. I diu així. El que hi era escorça embolcallant l'arbre verd, avui és adob niu d'insectes. La fusta guarda hermètica paraules que avui són cendres. Els plançons creixen desorientats sota el bosc sense llum. Els camins són bardisses infranquejables. Gec amagada del món sota molses humides i fredes. Ningú redibuixa aquesta terra nostra, ni els seus paisatges clausurats per fites invisibles. Fulla sobre fulla i brancam creix la terra, a sota queden amagades clarors de lluna blanca, llàgrimes de pluja i la meva pell. Sota, més ensota encara, el meu caminar, de passos perduts dins un món massa ample per ser caminat. Sense finestres, sense ampit on repenjar-se per veure'm passar, és el meu esperit que s'obre de bat a bat. El cor bategant, els ulls són lluernes, sense camí, sense rostre ni destí, avanço amb saliva nova. Moltes gràcies. Hola, què tal? Com prova el confinament? Confiem que sigui lleu per tothom.
En primer lloc, encantat de conèixer-us, encara que sigui d'aquesta manera virtual, i moltíssimes gràcies a la Rosa Maria per convidar-me a participar en aquesta iniciativa tan i tan maca. En una ocasió especial he buscat un llibre que també fos molt especial per mi. Potser us sona a alguns. Es tracta de Prosa i vers. És un llibre de lectures del Manel Marinello, editat l'any 1931, i és un dels llibres amb els que mon pare va aprendre a llegir. Quan jo era molt petit me'l va regalar i sempre ha tingut un gran significat. Sempre m'ha agradat molt. I d'ell he seleccionat una poesia que es titula La barca i que diu així. A la sorra abandonada, patint serenes i sol, hi ha la barca més gemada de la platja de Sant Pol. Pobra barca. Ella algun dia prou les onades partia i a l'horitzó es dirigia com ocell que emprèn el vol. De nom li deien l'Aurora, i era una albada talment, ben tallada, voladora, com la feia córrer el vent. Quan eixia de pesquera, totes deixava enrere i tornava la primera a la platja mansament. El patró que la manava era en Pau, amo i patró, els mariners que portava, els 5 fills del pescador. Quan de pesquera venia en voleu més d'alegria. Ja tot Sant Pol ho sabia, que ella duia el peix millor. La gent de mar envejava d'en Pau la bonica sort, que sempre l'acompanyava, i deia, farà un tresor. I en Pau, sense altra taleia que els seus 5 fills, quan els veia, tan gemats i tan bons reia l'home amb tot el cor. Més la mar és tan formosa com traïdora, i una nit tota serena i flairosa, que semblava un llac dormit, quan allà en la llunyania l'última barca es fonia, ella folles removia, lluitant amb el vent ardit. I el vent va cridar l'oratge, i aquest arribà corrent, udolava el tros salvatge, xiulava l'onam furient, i les barques esturades, sense timó esquarterades, a cavall de les onades, eren joguina del vent. El pobre Pau, que es trobava en terra, va llançar un crit. Els fills que tant estimava, tots sols havien sortit. Més el temporal cedia, ja alguna barca venia quan la seva arribaria, prou angoixa, prou neguit. Com que era tan voladora, l'Aurora vingué aviat. Portava el gran a la proa, o ferit, o desmaiat. El petit amb la mirada en el seu germà clavada, assegut a la bancada, semblava un boig arrematat. Els altres 3 no tornaven, perquè els havia engolit la mar fera quan lluitaven amb l'oratge amb cor ardit. Ni la seva jovenesa, ni el seu temps, ni sardidesa els lliuraren de sorpresa de la mort aquella nit. I així és com, abandonada, patint serenes i sol, hi ha la barca més gemada a la platja de Sant Pol. I quan apunta l'aurora i l'ona brun somiadora, tot guaitant la barca plora, un ballet que fa condol. Feliç Sant Jordi. Bon dia, de Llibres i Roses, un any més, Sitges en vers. Aquest any llegiré 2 poemes. Un poema que és un cant de la primavera, és aquesta primavera tan estranya que estem visquent. I un altre d'un anhel que jo tenia quan era petita, adolescent. Un món buit, un món anegat d'aigües transparentes i pures. Et vaig donar a escollir allò que més volguessis. Per uns instants creia que potser fora jo allò més preuat. Vas triar la bellesa caduca de les vermelles flors. Potser, com a record d'aquelles fresques i apassionades primaveres, aquelles que visquérem tu i jo, sense ser-ne conscients que elles sí eren fugisseres. Trasjuicioso final de la esencia de ángel inundado, quede el mundo solo por mí habitado. Conventos, plazas o palacios, jardines anegados, recorro ahora curiosa, habitante único entre la gloria y el infierno, porque los arcángeles se olvidaron de mí. Vagaré eternamente, suprimido el tiempo y el pecado por este mi mundo amado, que la gloria y el infierno pasen sin mí.
Y aquí, vacío, inundado este mundo, el séptimo cielo he hallado, libre incluso hasta de Dios. No se tome la molestia de recordar que al sepelio no me invitó. No se inquiete tan solo por mí. El agua que de su trono fluía, también ella abandonada, sirve de verso a mis pies, amante de mis pisadas. Beso en mi boca cuando tengo sed. Agua sin manantial, deleitosa compañera, agua de rosas, agua de azar. Me vuelvo transparente, blanca de muerte. En mis labios duerme un cristal, pálido añil. El líquido etéreo recorre mis tejidos. La sangre acarminada no fluye ya. En su lugar, algo evanescente flota. Agua de ángel, agua de paz. Recitaré un poema de Dylan Thomas traduït per Maria Manent, i és perquè em recorda el Trinitat Catasús. Es titula Turó Verd, Fern Hill. Jo l'he traduït per Turó Verd. Llavors que era jove i fàcil la vida sota les branques de les pomeres, vora la casa plena de cans i feliç com eren verdes les herbes i la nit era estrellada sobre el fondal, el temps em deixava cridar alegrement i enfilar-me, daurat el punt dolç dels seus ulls i honorat entre els carros en les viles dels pomerars. Jo era un príncep. I temps era temps, senyorejava les fulles i els arbres, amb ròssec d'ordis i margarides. Avall, pels rius de claror que en terra feien els fruits. I com que era tendre i lliure d'afanys, famós els graners que senyien el pati feliç, i cantaire el mas que era a casa, al bat del sol, jove una vegada només, el temps em deixava jugar i em deixava ser daurat entremig dels seus dons. I verd i daurat era caçaire i pastor i responien amb un cant els vedells al meu corn. Els turons, les guineus lladraven amb veu clara i freda i el repic de la festa sonava tot lent en els còdols de les rieres sagrades. Tot era córrer mentre lluïa el sol, tot era gentil, les quintanes de fenc alt com la casa, les tonades de les pomeres, tot l'aire i joc, tot vell i ric d'aigua, i el foc era verd com les herbes, i cada nit, sota estrelles senzilles, quan cap al son cavalcava, les xiveques s'enduien al mas, i mentre durava la lluna, sentia, beneïts entre estables, els enganyapastors, volant enllà amb els pallers i els cavalls resplendint un instant en la fosca. I després despertar, i la masia, com un vianant emblanquit de rosada, tornava amb el gall a l'espatlla. Tot era brillant. Era Adam i la seva donzella. S'aplegava el cel de bell nou i creixia el sol al volt d'aquell dia. Devia ser així quan nasqué senzilla la llum al primer indret on filaren. I entre guineus i faisans honorat, vora la casa joiosa, sota núvols recents, i feliç com el cor era ample, el vell sol, que tantes vegades naixia, jo corria a l'atzar. Els meus delers feien cursa pels fencs alts de la casa. I no m'encongia a pensar. No m'encongia, en els dies blancs com anells, pensar que el temps em duria dalt la golfa on s'apleguen les orenetes, a l'ombra que em faria la mà,
en la lluna que sempre s'enlaira i cavalgant cap al son sentiria el temps esmunyir-se en les feixes altes. I en despertar no veuria mai més la masia, el país sense infants. Ah, quan era jove i feliç en la bondat del seu do. El temps em tenia tendre, però ja morint-me, per bé que en les meves cadenes cantés com el mar. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de disciplent melancolia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabar, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui i via fora, que tot està per fer i tot és possible. Hola, soc el Josep. Gràcies, Rosa Maria, per deixar-me participar en aquest experiment el dia de Sant Jordi. El primer de tot, confessar que jo de poesia no en sé gaire. El que em van obligar a aprendre'm a l'escola quan era petit, La vaca cega, algo de Maragall i Los 100 cañones por banda, poc més. M'he passat la vida estudiant, treballant, criant fills i de poesia m'ha quedat un pèl lluny. Miquel Martí i Pol el vaig conèixer segurament gràcies a Lluís Llach. No li hauria fet gaire cas. Un dia una amiga, la Blanca, em va recitar aquest fragment prenent un cafè i em va entusiasmar i per això l'he triat avui. D'en Miquel Martí i Pol jo no m'atreveixo a dir gaire, només jo l'he conegut sempre amb una cadira de rodes, sense pràcticament poder parlar. Sé que és un home que s'ha distingit per defensar la injustícia, defensar Catalunya, defensar el català, un tio que s'ha aferrat a la vida i poc més. Content de poder participar en aquest petit fragment i agrair a tots i a tu, Rosa Maria, aquest Sant Jordi que heu preparat en un any i en un moment tan especial. Gràcies. Bé, us llegiré un poema de Carmen Guasch que va dedicar a Josep Carner. Quina cosa, Déu meu, quina cosa. Quina cosa, amor meu, quina cosa. És la cosa més bella d'enguany. M'has portat una rosa que jo he estat esperant tot un any. L'he rebuda i apenes desclosa, la senyera cenyida en el tany, l'he posada en un vas que no gosa sostenir-la per no fer-li dany. Mentre sola a la casa feinejo, res de fora desitjo ni envejo, res de dintre destorba el meu fer, que amb la sola i silent companyia d'una rosa has posat harmonia en el viure d'un món barroer.
Ara el cel és tan pur. Ara el cel és tan pur que la mirada s'hi perd sense cap llei d'inquietud. La resplendor dels cels ens és donada com un present de clara joventut. L'herba flairosa i l'arbre amic qui ens guarda per l'hora de la sesta, aquell amor de les branques esteses on la tarda suspèn amb l'aura una frisança d'or. L'herba flairosa i l'arbre i la masia i el temps en sa puríssima igualtat m'ofereixen la càndida alegria d'una eterna i profunda llibertat. Més, abrusat per una febre impura, m'entra un estrany desfici de repòs que enterboleix la claretat segura d'aquest viure suau i harmoniós. Talment que en el silenci que m'abriga, amb la flonjor lleugera i palpitant, amb la immensa flonjor d'una ala amiga oberta a la delícia de l'instant, ma vida, flamejant i tremolosa, oscil·la i es plega el torbador neguit i en la dorsor del temps on tot reposa em sento fatigat i dolorit. En aquest Sant Jordi ens cal la musa dels versos de la poesia d'en Víctor Balaguer. Donau-me poesia, font pura d'alegria, que espais obre el poeta i el geni noves vies i forces en la lluita dóna l'esperit. Un bon Sant Jordi a tothom. Enguany, el drac ha perdut els papers. No hi ha Sant Jordi que pugui tallar curt el virus maleït. Són dies llargs darrere les finestres, buscant clarors enmig de negres núvols i un xàfec de notícies. Aquí i enllà d'aquest món tan divers, la bona sort escull sobre quins muscles hi posarà els 5 dits. Carrers i rambles encaixen tanta absència. Per massa roses, el juliol queda lluny, doncs se saben marcides. Cal confiar, cal tenir paciència, cal que l'amor s'escrigui en majúscules, un dia i altre dia, fins que els llindars s'alliberin del pes de tanta porta tancada per l'absurd, la por i la desídia, per maltensades, per no saber-ne més, per tot allò que ens forneix un futur incert i imprevisible. Hola, sóc l'Isidre i l'any passat vaig presentar-me en el concurs de l'agrupació de Balls Populars i aquests versos que he recitat o que recitaré són meus, són meus, Vale. 3 sonets que van ser premiats per l'agrupació de Balls Populars de Sitges l'any passat, per Sant Jordi, i diuen així. Jo vaig néixer fa molts anys, al passeig de la Ribera, platja corba i retallada, palmerà i platanera, amb blauets de mar i cel, sota blanca nuvolada, llum d'argent espurnejant i aposta
punta daurada. Com sirena ben varada, vetllo clivella de nit, cercant la vera resposta als enigmes de l'esfinx. L'aire fi del carrer Nou m'escabella la mirada, fixa en la vella fregata que es perfila a l'horitzó. Muda i sorda, entotsolada, esguardo el buit temptador, cada tarda impressionada pel rosat encisador d'un solatge que corprèn amb la cara i el pit al vent. Esperant el meu destí d'un Ulisses pescador, filant prim les seves xarxes, llevant àncores i veles d'una barca sense rems, endinsant-se mar endins. I el segon sonet diu així. Jo vaig néixer a terra enllà, a la illa caribenya, sorra negra i empebrada, atzavara i matollà, amb rojors de coure verge i timbals de pell tibant, ombra d'aigua i font que rega el pinar i el tabacal. Com pagès treballador, amb l'aixada cavo solcs, plantant llavors d'una vinya, oriunda del món grec, empeltada amb malvasia, que ha creuat tot l'oceà i ha arrelat a aquest tròpic, creixent parra equatorial. Fort i esquerp el cel tremola, quan és temps de veramar. Cada setembre jo esmolo l'eina per tallar el fruit d'un sarment que és net i jove, fulla verda, circell hirsut. Resguardo dins grosses botes l'aiguardent i el vi novell, esprement gotins de grana, premsant aquest hort tan vell, d'unes vinyes renovades que canyaveres sucrers. I el tercer sonet diu així. Jo vaig néixer dalt la vila. Avui en diuen poble sec, marge de pedra i de roca, bassa, caseta i hortet, amb l'ocre del fang més tendre i el groc pur del ginestar, boscúria de pins verds, ametllers i garrofers arrenglerats. Com un àngel que davalla del més alt del cor dels cels, vaig cenyir el jou als bous, llaurant a fonts parellades, encimbellats estols dels ocells, per mi sols cantaven, mentre el sant resava sol sota l'alzina sagrada. De sol a sol laborant, amb l'ànima trasbalsada, cada diumenge rebia la forma ben consagrada, mentre en les pauses del mossèn i en les marxes onejades. Retinc el drinc del metall i el cop del martell sec i agre, de la farga i el fogar, que mai més no s'apaga, doncs tinc les ales ferrades com el cau que m'hi agermana. I aquí ho deixo. Moltes gràcies. Bon Sant Jordi! Bé, jo us llegiré un poema d'en Trinitat Catasús, que és d'un llibre molt antic del meu avi i que a més commemora la nostra diada de Corpus. Són diferents poemes i he escollit el que porta per títol La tarda. Llegeixo. Fulguració gloriosa de l'estiu que comença. Oh juny, la falç al puny, és una prometença del pa futur. Les messes s'inclinen espigades, per tal que el gra es madur i totes són granades. Oh juny, avui la tarda té tanta resplendor que cega les mirades i cau en profusió de cascada roenta de l'espai infinit i s'arrapa les coses i exalta l'esperit. I la forta alegria del bon viure s'extén pel poble, dintre l'ala remorosa del vent, perquè les messes són madures i abundantes, i és fruita lo que flor sigué d'il·lusions santes. Hi ha una palpitació de colors i de festa, llampega l'or del sol damunt de la ginesta, i amb púrpura aurorosa de clavells desfullats
La tarda magnifica les seves claretats. Com immòbils riuades de flors són els carrers. Tots els jardins hi aboquen llur ànima poners corulls. Tota la pompa dels qui són suntuosos, tota la humilitat dels hortets silenciosos, on se reposa el vespre de les ardors del dia. Tota la humilitat i tota l'alegria del poble, tot l'amor de les nostres donzelles, aquest amor pur, qui riu amb les poncelles de la planta florida en l'ampit del balcó, la qui s'avença a dar-nos una salutació d'amor i a convidar-nos simplement a la pau de cada casa, oberta a l'aire pur i blau. Tota la senzillesa del poble, tot el bé de la càndida glòria de viure-hi és al carrer. I encara la riquesa de les nostres muntanyes, la ginestra, la groga ginesta, amb les estranyes flor del nom ignorat, qui arrelen en la roca, les qui curen tants mals i fresquegen la boca, les qui brillen al caire dels camins, fent la ruta dels vianants alegres, les qui en la gleba eixuta troben sucs nodridors, amb arrels poderoses. Totes avui s'extenen, disperses i confoses, pels carrers i s'entreguen a la injúria dels passos. Més, hi ha tanta alegria pel poble avui, els braços s'eixamplen als llançar-los amb tal gest d'harmonia i amb tanta joia fa tothom la seva via, que trepitjar-les en consol i no tristesa. Oh festa, festa clara de llum i fortalesa, cases netes de fora com alegres de dins, riure de noies maques qui recorda els clarins, borinó de gentada, infantons enflocats, pell dels homes colrada com la terra i els blats, gent del mar, gent del camp, boques dures i fortes, vivent eternitat de les gèneres mortes, que es renova i palpita en la carn i en les veus sobre el mar, en les barques terra enllà amb els conreus. O tarda, tarda dolça, qui desplegues domassos i t'inflames en ells i desvies els passos dels homes, i no al camp ni a la mar te'ls emportes, com de costum, sinó a la festa, i els confortes amb el gaudi senzill de mudar-se i de fer, sonor i palpitant, de joia a tot carrer. Molt bon Sant Jordi i recuperarem els carrers. Crits escrits, per seguir esperançats. 17 del 4 del 2020, per Sitges en vers confinats, 8. Hem de poder estar ben forts, per arremangar-nos quan sortim i entre tot don, refer el món que ens trobarem. Volem seguir celebrant el Sant Jordi confitats, després de més de 40 dies que només sortim al balcó, terrat, finestres. Per veure els carrers silents, callats, tristos, sempre buits, on apenes veus persones i somriures amagats pels morrions sanitaris. Quan portàvem pocs assajos de caramelles del Retiro, les vam haver d'anul·lar, com totes les activitats. Cada dia a les 8 hem aplaudit tots plegats, els sanitaris i els que treballen pels serveis bàsics. La Meritxell de Levare, de l'Estimada Coral, ens va proposar de fer fotos a diferents hores del primer cap de setmana. I sentint Vella Ciutat del concert passat d'estiu, ens va agrair a tots plegats veure tots els carrers buits des de les nostres finestres. La xarxa de grup creada al nostre barri petit ens hem conegut i en agrupar el veïnat ens ha vinculat i molt més. I vam començar a promoure la sardana confinada, que va sorgir com parlava per telèfon amb un amic. El Capitano, però, ens va reptar a fer el solo de l'estimada cançó
nominant-nos uns als altres qui la feia més grossa, més divertida, sentida. Concretant amb Maricel, juntament amb Sitgetana, que amb el vídeo sonaria la processó d'en català. Nosaltres vam agrair que ens deixessin fer el duet com a únic matrimoni per ara del Pollastrots. El repte més gran va ser, sense fer-la mai amb cor, aprendre el goig per tu solets, seguint-la pels auriculars. Hem cantat i enregistrat per entrar per les finestres, en no poder sota els balcons, les caramelles nostrades amb el retiro estimat. Patint el confinament ens ha permès de cantar, també amb el gers sense por, caramelles, ribatanes. Com ens trobarem al món quan d'aquí encara molt temps puguem despertar del malson i tornar a viure al carrer? Vull fer meva la llegenda i que el meu príncep també tingui la rosa i el llibre com li daré al meu cavaller. En el dia de Sant Jordi, quan hem aconseguit que al món es lliurin llibres i roses per mostrar amistats i amor. Vivint Sant Jordi ben confitats. Llucià, Alpe. Visca Sant Jordi! Bon Sant Jordi a tot don! Hola, bona tarda a tothom. Soc l'Eugènia Clever, soc escriptora però no poeta. Per això estic molt contenta i molt agraïda a la Rosa Maria que m'ha afegit a aquest grup de poetes i em va demanar si volia participar llegint algun poema que m'hagi agradat molt i tant que sí. O sigui que he triat 2 poemes de 2 poetes que m'agraden molt. Jo tinc els seus llibres en castellà, normalment escric en castellà també. Una d'elles es diu Delmira Agostini, és una poeta molt coneguda d'Uruguai, de Montevideo concretament, de família de França, d'Alemanya i també em sembla, d'Argentina. Va morir molt jove, va néixer el 1886 i va morir el 1914, assassinada pel seu marit. I l'altra és Nika Turbina, una poeta d'Ucrània que va néixer el 1974 i va morir el 2002 i aquesta va ser una genialitat de poeta perquè ja escrivia als 6 anys o als 7 anys, és una mica un geni de la poesia en llengua russa, no? Començaré pel poema d'Elmira Agostini, que és un dels més coneguts d'ella, que es diu Explosión. Si la vida es amor, bendita sea. Quiero más vida para amar. Hoy siento que no valen 1000 años de la idea lo que un minuto azul del sentimiento. Mi corazón moría triste y lento. Hoy abre en luz como una flor fébea. La vida brota como un mar violento donde la mano del amor golpea. Hoy partió hacia la noche, triste, fría, rotas las alas mi melancolía, como una vieja mancha del dolor. En la sombra lejana se desliza. Mi vida toda canta, besa, ríe, mi vida toda es una boca en flor. L'altra, la de la Nika Turbina, es diu Mis poemes i va escriure aquest poema el 1985. Mis poemas se parecen a un manojo de hilos enredados por un niño. Por la mañana intento separarlos en hermosos ovillos, pero qué tarea absurda. Ya al atardecer, el piso, la pared, las calles, las casas, todo confundido. Mis poemas se parecen a un largo manto de varios colores. No, al camino por el que haré rodar mi ovillo, mi siglo. Que un niño enrede los hilos no es posible ir por un camino recto. Y con solo un color no se puede llenar el mundo entero. Que mis palabras sean un arco iris. Una abraçada a tothom, que tingueu un bon Sant Jordi. Aquest any és una mica diferent, però ens tornarem a trobar i ens donarem una abraçada en persona, sense mascaretes. Llavors, petonets. Gràcies. Un poema de Pierre de Ronsard amb traducció de Marià Manent.
Sonet a Helena. Quan ja siguis velleta i al vespre recollida t'estiguis vora el foc, conversant i filant, diràs meravellada fent del meu vers un cant. Em celebrà ronsar amb ma beutat florida. I no hi haurà serventa llavors que si la roba cosida endormiscant-se no es vagi despertant quan li arribi el meu nom i senti aquella nova. I el teu nom amb lluança perdurable diran. Jo seré sota terra i esperit sense cos, a la nit entre murtres em donaré el repòs. Tu seràs vora el foc una vella arraulida. El meu amor i l'aspre desdeny teu et doldrà. Viu ara si em vols creure, no esperis pas demà i cull avui mateix les roses de la vida. Feliç Sant Jordi. Bona tarda a totes i tots. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-me convidat i deixar-me formar part d'aquesta fantàstica iniciativa de celebració de la Diada de Sant Jordi. Jo llegiré un poema de l'autor local, de l'autor sitgetà Joan Duran i Ferrer, un poema que està inclòs dins del poemari de Matèria Fosca, que va publicar l'any 2014 i que va ser guardonat amb el Premi Bernat Vidal i Tomàs. El poema diu: deixaràs com un oblit de cabells a l'aigüera després de redactar-te en aquest poema. Seran un gest fidel a nosaltres, un altre, perquè així t'ho escric i perquè vull. Així, negar-te, inundar-te, que et pesin les plomes, xopes, el full i a les ales en el teu migrar de mot inabastable. I hagi de fugir de nit, trobar-te dins d'aquesta sang covada al crit del violí de la tarda. I a recollir-te de vorals, de carreteres tancades entre cossos extingits d'ocells segats dels fars. I a dues mans de niu, quan el temps es picosi, les veses grogues de l'alba, dur-te fins aquest matí, fins al temps de nosaltres. Amb la lectura d'aquest poema vull reivindicar sobretot els autors locals, que és molt important que més enllà de recuperar els hàbits de lectura en aquests temps confinats, doncs consumim els autors locals, consumim lectura dels nostres sitgetans i sitgetanes que s'esforcen, que publiquen i que són guardonats per les seves publicacions. Tanmateix, vull donar-vos un consell. Sisplau, compreu llibres a la llibreria. No compreu en llibres en plataformes digitals que tan males està fent el petit comerç. Malauradament, a Sitges encara avui dia no tenim una llibreria. Tenim una llibreria mòbil que s'instal·la de tant en tant al passeig de Ribera o en diferents llocs de Sitges, on podem anar i podem comprar els llibres allà. I també podem comprar els quioscos que de moment estan suplint aquest servei a falta de llibreria. Però, per favor, si volem ajudar el petit comerç, ja sigui comerç de Vilanova, dels municipis del voltant que sí que tenen llibreria, comprem llibres en llibreries. Així que, en acabar, molt bona diada de Sant Jordi a tothom, moltes gràcies i espero que ens veiem aviat. Hola, sóc el Modesto Caballero, un pintor artístic, i us vull dedicar uns sentits poemes per aquesta Diada de Sant Jordi 2020. El primer poema és de la nostra estimada i gran escriptora sitgetana Vinyet Penyella i diu així. No canviïs de lloc fruites i objectes, ni el blau polsós de la paret amb les ombres marcades. El temps va fer la seva. El que abans era un punt de descurança, ara forma part del decorat. Tant se val que grinyoli la fusta dels grans. La tauleta, les teles, el pitxer blau amb flors. Tot és en ordre a l'hora del crepuscle. Tingues cura de que les pomes no es podreixin. La sentor es barreja amb la bulió del jardí. Fan olor de tu. Estima'm. Procura que no es trenqui. És fràgil la natura morta de l'amor. Tallers de sang, de Vinyet Penyella. En aquesta Diada de Sant Jordi 2020 hem de parlar també d'en Joan Duran i Ferrer, gran poeta sitgetà, múltiple premiat, gran poeta, com dic, i gran persona, gran vell. I és 8, i diu així: hi ha una pluja que és buida i que era meva.
saliva del cos, després del cos, llàgrima a la pols, a les clovelles, i una suor de paraula al rovell silent de les baranes. I donar-te'm és això, que l'agrupada es rendeixi i la llum s'hi arraimi, que l'èspora torni al fang i les copes als rodals, i besar, tocar de llots, de brea i gerani, aquesta Déu de vida inevitable. Joan Duran i Ferrer.